justicia y significa una manca de reconocimiento de la autoridad y la libertad femenina. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal. Vivim en una societat estructurada a partir del desequilibri de les relacions entre homes i dones. Existeixen molts tipus de violència, però a més hi ha una violència específica contra les dones, que s'ha emprat com a instrument per mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Si parlem de dades, segons el Consell d'Europa, entre el 20% i el 50% de les dones a Europa són víctimes de la violència a mans de la seva parella, sense cap tipus de diferència de categoria social o de grup d'edat. Amnistia Internacional assenyala que al món una de cada tres dones pateix abusos al llarg de la seva vida i que el 70% de les dones assassinades o són a mans de les seves parelles o exparelles. El 2014, segons les dades oficials, a l'estat espanyol van ser assassinades 59 dones, 14 de les quals a Catalunya. En canvi, la xifra real supera les 100. Aquest 2015, comptant aquestes dues dones, ja són 53 les víctimes mortals. Aquestes són xifres oficials, que no inclouen els feminicidis duts a terme per altres familiars, que no siguin la parella o exparella sentimental, fills, cunyats, tiets, etc. Així com també homes amb qui la víctima no tenia relació familiar, com per exemple la violència cap a les prostitutes. Les transsexuals tampoc es troben incloses en aquestes xifres. Ara que vivim una gran estafa anomenada crisi, la xacra de violència masclista es torna silenciosa i la lluita per la igualtat i la denúncia social de qualsevol forma de violència